Bora. Tô plantando um café. Olá? Nome? Fernando Majeda. Què vas fer a sortir de l'atracament? Ara em portem-me tots els diners. No em van deixar. Quin atracament? Jo... No vaig anar a ningú atracament, jo. Me recordo que... vaig anar... fer-me un tatuatge. Vaig fer aquest tatuatge. Sí, perquè... em va semblar xulo. Pues saps el que vull dir? De tota la part dels diners, només vaig tenir una part, una mínimament. Després de fer-me el tatuatge amb l'adrenalina, vaig anar pels carrers amb mosca de brec. Vaig trobar munts, em van fotre d'hòsties. Clar, jo em vaig creure Capitán Amèrica i em van rebentar. No sento la cama esquerra. T'arrepentes d'haver fet aquest atracament? Pues... no, crec que no. Llavors sí que va haver-hi atracament. Podria dir que sí. Ho sé. No ho sé. Vull veure els meus amics, on estan? No estan. No sé si m'arrepenteixo. En aquest punt en què estic ara. Sí, perquè de tot el que es va aconseguir en aquell atracament, saps el que vull dir? Però vaig agafar els diners més prestats. Està mentint a un oficial de la justícia? Jo no vaig atracar ningú. Perquè això és pena de mort. Jo vaig agafar els diners prestats. Me sento la puta cama! La part mínimament va ser per mi. La majoritària va ser per ells. La caixa forta estava totalment oberta. I un guàrdia es va desmaiar, no sé, i vam passar, i... Per què vau atracar el banc? Quin banc? Com va sorgir la idea de l'atracament? El Joan... un dia es va anar pel carrer, no ens coneixíem de res. Ens va plantejar de fer aquest atracament. En principi, jo i l'Àlex no ho vam veure gaire clar. Ens va subornar amb tots aquests trobeus que hi ha d'aquí. En vols un? Es va dir que estava fort. Vam mirar bancs per atracar, vam decidir atracar aquell. No, no tenim més. Tenim que preparar avui l'atracament al banc. Primer, qui vol banc per jardín de manera mitja L? Un voto. Banc... en roble, 160 centímetres, lupa. Un altre bot, vale. Banco de jardín, 112 centímetres, madera i hierro. Va ser sobretot per diners. Estàvem fent dels collons a tot. Em va proposar la idea i no... Banco de jardín, 125 centímetres de acero i... banco de madera en blanco marrón. O banco de madera mango maciz. Pues, chicos, el ganador es Banco de Jardín, 125 centímetros, acero y metal. Vaig dir, per què no? Per què no? Ho donaria tot per ells. Perdó. Em puc treure les jaquetes que fan la calor que flipes. En quin moment vas sentir que les coses es complicaven? És quan la puta la va cerrar la porta. Cada cop feia més mal. En el moment en què, després de fer aquell atracament, el Joan i l'Àlex van anar pel seu compte. Em vaig arruïnar! Em vaig arruïnar! Vaig començar a gastar! I fins aquí. Mira, va bé.